a l'acte de cloenda de la 46a Universitat Catalana d'Estiu. Tenim el goig de tenir aquí entre nosaltres Antoni Castellà, al meu costat, secretari d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya. Ens acompanya també el vicepresident primer de la xarxa Vives d'Universitat, Joan Vinyes i Sales, l'altre cantó, el president del patronat de la Universitat Catalana d'Estiu, que ja el coneixeu tots vosaltres, Joan Domènech Ros, i jo mateix. Benvolguts professors, alumnes i amics. Un any més amb aquesta simple, amb aquesta cerimònia simple o senzilla, cloem les activitats d'estiu d'aquesta universitat. Les d'estiu. Aquesta universitat, de forma més modesta, va fent activitats al llarg de l'any i en tot el territori dels Països Catalans, evidentment, depenent del pressupost, depenent de l'any, però l'activitat màxima és aquests dies a Prada. Històricament sempre ha estat aquí i han estat uns dies d'una activitat molt intensa, com heu pogut comprovar, que ara en donaré detall. Com diem en el Penedès, ha estat un any de bona collita acadèmica. S'han fet un total de 300 activitats diferents. Tinc la tipologia aquí d'activitats, 230 classes diferents, agrupades dins de 20 àrees de coneixement, seminaris, cursos de formació, 16 tallers, 16 actes plenaris, aquells del migdia i el de les 5 de la tarda, i homenatges, 9 exposicions, que em sembla que no han estat gaire visitades, ho corregirem un altre any, estaven totes bàsicament aquí al gimnàs, 25 espectacles i 15 jornades professionals. En total han participat en aquest conglomerat d'activitats, la xifra total de persones, que després detallaré, 1.797 persones. Això té un impacte en una comarca com és el Conflent important. Perquè us feu una idea de la tipologia, 559 alumnes matriculats, que s'han matriculat als cursos regulars, 477 participants a les jornades, en total això són 1.136 persones que han rebut ensenyament, que ho han donat 298 professors, etc. I després ja ve tot el personal, els periodistes acreditats, els espectacles, etc. En total han passat 1.797 persones, per això us deia que és una bona collita. Han estat 7 dies d'activitat intensa. Els que sou alumnes, els que sou professors, ho heu notat. La tranquil·litat de la comarca del Conflent s'ha vist alterada positivament per aquesta mena de, són paraules que jo he anat, vull dir, he sentit, festa major, fira del coneixement de la llengua i la cultura catalana, que és la Universitat Catalana d'Estiu. Gràcies a les tècniques de reproducció en temps real, ens estan veient ara mateix en tots els records dels països catalans i també hi ha connexions arreu del món, o sigui que ultrapassem el marc físic de Prada. Per tant, el que ens esteu veient en aquest moment a través d'internet, doncs us saludem des de Prada Conflent a Catalunya Nord. La bona collita d'enguany és deguda en part a l'estat de mobilització que viu el Principat de Catalunya en aquests moments de transició nacional. Els assistents a Prada, vinguin d'on vinguin,
tenim assistents de tots els racons dels països catalans, són persones sensibilitzades i compromeses en l'esdevenidor del nostre país. A part dels cursos, seminaris i tallers i de les jornades professionals i associatives, la universitat ha tractat de servir millor els seus estudiants, aportant elements específics de coneixement, per tant que els ciutadans d'una part de la nostra nació, el Principat de Catalunya, puguin prendre responsablement les decisions democràtiques transcendentals que s'acosten. Hem posat a l'abast dels nostres estudiants les eines que ens són pròpies, no en tenim d'altres: el coneixement acadèmic, la reflexió crítica i el debat de les idees. Avui estem a 78 dies del 9 de novembre i passi el que passi en aquesta data, a partir d'aleshores entrarem en un dels períodes més transcendents de la nostra història contemporània. En definitiva, aquests dies hem imaginat, projectat i anhelat un nou país i un país millor. De fet, aquests dies hem experimentat una vegada més la vigència, la viabilitat i la necessitat d'un model tan singular com és la Universitat Catalana d'Estiu. Ha funcionat. Jo crec que ha donat resposta a les expectatives dels nostres estudiants. Quin és el nostre model? I la nostra experiència. 46 anys de tossuda persistència d'una universitat lliure, popular i catalana. No tenim temps ara per allargar, per desenvolupar aquests tres conceptes que han fet aquesta universitat singular i única en el marc dels països catalans. Ens enganyaríem, però, que només penséssim que la USA viu encara inflamada d'aquell esperit del maig del 68. El model singular d'universitat popular s'ha anat adaptant, s'ha anat transformant, etc. Ha arrelat tan bé a Prada que permet, només per citar dos exemples, realitats que malauradament trobem força, no vull dir absolutament, força a faltar a les institucions d'educació superior de casa nostra, del nord i del sud. Per una banda, com ja hem esmentat, la USA, en total llibertat i responsabilitat, sense cap trava, ha fet seu immediatament el batec popular que empenta el procés que viu ara una part de la nació catalana. La USA ha ofereix tot el seu cabal de coneixement i d'experiència i de persones a la construcció immediata d'un nou país. En definitiva, la USA, ho hem vist, és una universitat popular, ni que no volguéssim els organitzadors, la USA se sent part del procés, perquè els nostres estudiants som part del procés, no ens en podem escapar. Avui més que mai aquesta universitat vol actuar, evidentment, modestament, és el que és, com una estructura d'estat més. Per altra banda, en un altre nivell, el caràcter popular de la nostra universitat, d'una universitat sense exigències de titulació, la fa única a casa nostra, o almenys amb la intensitat, en la intenció de no compartimentar el coneixement, de trencar les barreres entre ciències i humanitats, d'estar compromesa en la comprensió pública de les ciències, en la comprensió pública del coneixement, en voler formar ciutadans responsables que sàpiguen prendre decisions en qualsevol ordre de coneixement, tant se val que siguin sobre la salut o el medi, que són dues matèries que ens demanen els nostres alumnes, i no tots són de ciències, però ens demanen, com que siguin de caràcter cultural, econòmic i polític. I tot això, que no és fàcil, com hem dit, sense exigències de titulació. Els nostres professors estan compromesos a difondre el coneixement, podríem dir, amb aquestes premisses. I crec que reeixim. Crec que reeixim perquè aquest any rere any tenim aquesta clientela fidel. En definitiva, la Universitat Catalana d'Estiu té molta feina a fer per endavant. Se sent necessària, forta i duradora i molt il·lusionada en nous projectes, com el Centre d'Estudis Pau Casals, aquí al peu del Canigó,
que irradiarà l'esperit de l'UCE a tots els països catalans. Per acabar, potser no caldria dir-ho perquè és prou conegut, però l'UCE difícilment tiraria endavant sense el suport generós de la Generalitat de Catalunya, gràcies a la qual la nostra institució pot arribar a ciutadans de tots els països catalans, molts dels quals, malauradament, no poden viure en els seus llocs d'origen amb la plenitud nacional que la nostra universitat els ofereix. No cal dir també que la xarxa Vives de la universitat ens té una consideració especial. Professors, alumnes i amics, moltes gràcies per la vostra assistència a Prada, bona sort i fins l'any que ve.